Recordem ja, ara sí, ja anem acabant aquesta quarta taula. Convidem els ponents i a la moderadora que vagin prenent posició. Parlarem i centrarem aquesta quarta taula rodona en les cartes de servei. Què són? Són documents que informen a la ciutadania sobre els serveis que ofereix l'administració, quines són les condicions per accedir-hi i els compromisos de qualitat que assumeix i els drets de les persones usuàries. La Laura Fernández Rajal és qui modera aquesta quarta taula rodona. Ella és tècnica del programa temporal pel suport a l'adaptació de les cartes de serveis que el marc corporatiu de gestió de la qualitat de cartes de serveis, i analitzarem tot plegat a través de les experiències de l'Agència Tributària de Catalunya i de l'Agència Catalana de l'Aigua. Endavant. Molt bé. Moltes gràcies, Cristina. Bon dia a tothom. És un honor per mi poder moderar aquesta taula i què millor que presentar dues experiències, compartir-les amb vosaltres, sobre l'elaboració d'aquestes cartes de serveis amb l'ATC i l'ACA, d'acord? L'Agència Tributària i l'Agència Catalana de l'Aigua. Doncs bé, aprofito per dir que amb l'equip del programa el que fem és assessorar i donar suport a les unitats departamentals, però també entitats del sector públic, perquè elaborin i també adaptin les seves cartes al nou marc corporatiu del sistema de gestió de la qualitat dels serveis públics. Llavors, aquest marc corporatiu dona tota una resposta corporativa per la millora contínua de la qualitat dels serveis públics i es fa a través d'una metodologia que serveix tant per aprovar com publicar i també avaluar les cartes de serveis. Llavors, bé, passo ara a presentar els ponents que hem convidat. Començarem amb la Verònica Pérez Roldán. Ella és la referent de l'ACA, aquí, és tècnica del Departament de Comunicació i Relacions Institucionals de l'ACA i des del 2016 ha treballat en diversos departaments d'atenció ciutadana dins l'agència. En els darrers anys s'ha centrat en les necessitats comunicatives de l'agència, especialment en el desenvolupament de la carta de serveis, que ha estat actualitzada seguint els criteris del nou marc corporatiu el primer trimestre d'aquest any. Gràcies. I com a referents de l'ATC tenim l'Eudald Vigo Tarrés i l'Elsa Urrutia Fuentes. L'Eudald Vigo és cap de l'àrea d'estratègia, relacions externes i comunicació de l'ATC des de la seva creació l'any 2008. Durant la seva trajectòria professional s'ha dedicat a l'advocacia, a la docència i com a funcionari de la Generalitat ha ocupat diferents càrrecs a la Direcció General de Tributs i també ha estat cap de la Inspecció de Serveis Tributaris. Benvingut, gràcies. I l'Elsa Urrutia és cap de l'àrea d'estudi i anàlisi de l'ATC. Des de l'any 2021 que s'incorpora a l'ETC, dirigeix i coordina les actuacions d'atenció ciutadana per tots els canals que l'agència posa a disposició de la ciutadania. Anteriorment també ha exercit de responsable funcional de l'aplicació Cercat, de la coordinació de les OACs, de les Oficines d'Atenció Ciutadana, a la Direcció General d'Atenció Ciutadana del Departament de la Presidència, així com també ha estat responsable de qualitat del 012 i del Sistema d'Informació d'Atenció Ciutadana SAC. Moltes gràcies. Doncs bé, sense més preàmbuls, començaré llançant una pregunta per trencar el gel. Quin valor aporta la carta de serveis a la ciutadania? Comencem per la Verònica, si us sembla. Doncs valors, des del moment en què un es planteja què està fent i què pot fer per millorar, o sigui, ja tot el que ve a partir d'aquí ja pot ser positiu. O sigui, això. Llavors nosaltres l'exercici aquest que vam fer, el que més destaquem va ser que ens va permetre posar en el centre, en el nostre focus a la ciutadania, en el centre d'acció pública. Llavors, ens va ajudar molt a fer-la més rellevant. No és que no ho fos, però és una mica autodiagnosticar-nos per veure el que estàvem fent fins al moment i què podíem fer per millorar. A partir d'aquí, gràcies a aquest full de ruta, ens va obligar a una mica llistar i pensar molt sobre el que estàvem fent. També vam reforçar més la transparència, amb això estem reforçant la transparència, i ens serveix com a control de qualitat alhora. Per un control de qualitat, gairebé totes les eines que controlen la qualitat són flexibles, però aquesta, el que ens agrada de la carta de serveis, és que si no ens funciona d'aquí 4 anys, la canviem. És a dir, nosaltres ara estem fent tot això, estem llistant uns serveis, ens hem centrat a 5 per poder-los portar bé amb els seus compromisos i indicadors, i si d'aquí 4 anys, quan fem l'informe d'avaluació, veiem que l'hauríem de focalitzar diferent,
Doncs com que és una eina en continu canvi, i estem tot el dia treballant amb això, canviarem coses perquè funcioni. Perquè a més nosaltres com a agència tenim una relació una mica distant amb la ciutadania pel tipus de feina que fem. Se'ns percep com un ens molt tècnic, parlem raro, sempre ens diuen parleu raro, parlem en sigles. El nostre llenguatge de vegades no s'entén, parlem de riscos d'inundació, de pH, de depuradores. Llavors hem d'intentar retallar tot això perquè hi hagi una percepció que no se'ns percebi només com un ens tècnic, sinó que siguem un ens públic. Llavors hem parlat de rellevància, de transparència i per últim un valor que per mi és essencial és que ens poden rendir comptes. O sigui, la ciutadania, si no ho fem bé, ens podrà dir que no ho hem fet bé i a més ho tindrà escrit en un document, en una mena d'un instrument, no m'agrada dir-li document perquè és més que un document, i ben explicat i es podrà dirigir a nosaltres d'una manera molt concreta. Resumint molt, és perquè com que sé que anem tard, jo diria que això quan als valors. I m'has preguntat com valors, però des del punt de vista de comunicació també, vols que et digui alguna cosa? Endavant. Per exemple, perquè la part de la comunicació, això seria més com a valors més teòrics, ideològics, la part més de valor de comunicació, tenint en compte l'esquema clàssic de comunicació, jo que sempre soc humanista i tot el tema de la comunicació m'agrada molt, si penso en l'esquema clàssic de Jacobson, aquest emissor-receptor que sempre estudiem a l'escola, canal, context, la carta el que fa és reforçar molt, sobretot, el missatge i el codi, perquè nosaltres hem treballat molt amb el llenguatge, hem volgut que sigui planer, hem volgut que ens entengui la ciutadania, fugir de l'abstracte. I també hem volgut incidir molt en la part del canal, perquè hi ha tot un apartat destinat a com es pot comunicar la ciutadania amb nosaltres, que seria a través de presencialment, també telefònicament, a través de la bústia de consultes, però a més, per exemple, hem inclòs un dels indicadors per mesurar aquesta atenció, aquesta bona atenció a través dels canals, que crec que ens serà molt útil, com seria posar números als percentatges de formació de la gent que està en primera línia. És a dir, des de recursos humans vam insistir, des de comunicació a recursos humans, que s'havien de comprometre en xifres. Anem a dir, tota aquesta gent que estem atenent a la ciutadania, ho fem molt bé, però com saben que ho fem molt bé? I no només pot ser voluntat, no una declaració d'intencions, ho fem bé perquè és que a més hi ha gent que haurà de fer, aquest 80% de les persones que s'hi dediquen hauran de fer mínim formació específica d'atenció ciutadana. I això són indicadors que estan escrits i que van més enllà de tota la part normativa, que és el bo que té la carta de serveis enfront a altres eines que són de qualitat o de transparència com legislació i així, és que a part que té flexibilitat que ens permet introduir aspectes que no estan regulats, és a dir, anem més enllà. No podem dir que triguem 30 dies en respondre a un ciutadà. Anem a comprometre'ns en fer-ho en 10 i a veure què tal, com anem. I ho valorem i ho posarem per escrit i ho publicarem. I per mi, per aquesta part ja està. Endavant, Eudald. Hola, bon dia i moltes gràcies per convidar-nos. A nosaltres ens ha servit una mica en el sentit que has de pensar que venim d'una administració que gestiona tributs des dels anys 80, jo ja hi era, per cert. En aquella època potser els tributs es miraven molt des de la vessant d'una administració controladora, que no s'escapi res, molt de lluita contra el frau, que es deia en aquella època. Actualment és una paraula que queda prohibida, ara és prevenció, reducció. L'any 2008 creem l'agència i ja es crea amb una altra mentalitat. Es crea amb una mentalitat de facilitar el compliment, de facilitar també l'exercici dels drets, que això és una cosa que sempre quedava una mica obviada. Jo crec que en l'etapa anterior es parlava que el desconeixement del dret no eximeix del seu compliment i en aquesta nova etapa som molt conscients que la gent no neix ensenyada i els has de facilitar aquest compliment. Nosaltres, quan vam crear l'agència el 2008, ja immediatament el 2009 vam crear el que s'anomenava la Carta de Drets del Contribuent. S'assemblava molt a la mentalitat que té actualment la Carta de Serveis.
La carta de drets recollia amb un llenguatge que poguessin entendre els contribuents què podien exigir, què podien demanar quan els hi prestessin serveis. Estava molt adreçada en aquesta idea. Tenia com a annexes i com a indicadors tots els informes de les enquestes. Les enquestes, evidentment, en aquella època eren enquestes que es feien periòdicament, 2 setmanes l'any, en les 4 delegacions i a la seu electrònica, que no era seu electrònica en aquella època, sinó que era una simple web. En paral·lel, i perquè estàvem obligats, teníem una carta de serveis. La carta de serveis era simplement un recull de serveis. La nova metodologia que crea a través de l'acord de govern, el marc en el que s'han de posar tots els serveis de qualitat i que es prestin per les administracions i la seva carta de serveis, el que fem una mica nosaltres és refondre-les. Si teníem una cosa que ens funcionava i ens agradava i ens demanen uns altres estàndards, ens adaptem. De fet, la Carta de Drets ja es revisava cada quadrimestralment. El comitè executiu de l'agència revisava, perquè l'àmbit tributari és molt canviant. Constantment hi ha canvis de normativa, constantment estem fent desenvolupaments informàtics, traguem nous productes, traguem nous serveis. Quan generem la carta de serveis, el que fem és que, és a dir, l'apartat que dèiem de revisió ja el teníem complert i el teníem molt al cap. El que no hi havia eren compromisos i aquest és el canvi substancial. És a dir, compromisos, nosaltres som una administració que neix orientada a objectius, tenim quadres de comandament, tenim 16 quadres de comandament principals amb objectius, semàfors, que es compleix, que no es compleix, tenim més de 50 quadres d'informació addicional que ens donen focus de tota l'activitat de l'agència, però una cosa són els objectius i l'altra són els compromisos. La carta de serveis ens obliga a fixar uns compromisos i els fixem en els apartats que jo crec que a la gent més li interessa quan presta els nostres serveis. Ha rebut un tracte amable i cordial, l'organització i les instal·lacions eren adequades, ha resolt la seva consulta a la primera, és a dir, quan ha vingut ha sortit amb el problema resolt o no. Si tingués que recomanar aquest servei, li recomanaria a un parent o a un amic? I aquí fem servir una metodologia que es diu NPS, que és Net Promoter Score, que és molt exigent. O sigui, fa valorar de 1 a 10 i només valora en positiu els que votin 9 i 10. Et resta de 6 fins a 0. I el 7 i el 8, que tots estarem d'acord que és una puntuació alta, la desprècia. Doncs això, què li importa també a la gent? Si a les cues fa cua o no cua? Quin temps està esperant a ser atès? I el que comentava ella, el tema del llenguatge clar. El llenguatge clar és una qüestió que aquest any, sobretot, i l'any anterior, ha estat a totes les jornades i a tot arreu. Nosaltres ja esmercem molt esforços i ja estem molt amunt, apliquem fins i tot intel·ligència artificial a propostes que es revisen per com ho entendria una persona que no tingui coneixements. I, de fet, passa una cosa. En l'àmbit tributari hem de ser conscients que a vegades tenim contribuents. Això del contribuent em fa gràcia perquè és una mica com els metges. Hi ha els contribuents i els pacients. Doncs són clients. Doncs ara ja m'he perdut. Aquesta cosa estava explicant. Bé, doncs és igual. Bé, ja ho diré més endavant. Doncs aquesta és una mica l'experiència de l'agència. En aquest sentit, els resultats han estat... Pensa que nosaltres vam aprovar la carta el 2023. Vam haver d'esperar 2 mesos a que s'aprovés l'acord de govern. Vam estar treballant amb la Direcció General de Bon Govern durant tot un any perquè, evidentment, per obtenir dades fiables i objectives i que sortissin soles, vam haver de reformular enquestes, vam haver de fer moltes coses. Però vam enllestir-ho, la Junta de Govern de l'agència ho va aprovar el mes de juny i només faltava l'aprovació per la consellera en aquell moment. I vam esperar una miqueta perquè sortís l'ordre. No ens agrada sempre ser punta de llança i en aquest sentit som col·laboradors fiables. Molt bé. Gràcies. Elsa, si vols afegir... Bon dia. Jo penso que s'ha dit bastant ja tot, diguéssim, sí que corroborarà de dir. Les cartes de serveis són bàsicament... Se'm sent? Sí. Ah, vale. Són un element de transparència, jo penso, o sigui, a veure, tu li estàs dient als ciutadans què et donaré, com t'ho donaré
amb quins nivells de qualitat, i després a sobre, quan reviso, li diré en què m'he equivocat, fins on he donat la qualitat i com ho podria solventar o quines accions de millora faré. Què representen les cartes de serveis? Moltes vegades, evidentment, t'obliga a crear un sistema de qualitat, un cicle de millora contínua, però si més no tens, davant del que seria un procés d'auditoria, d'una certificació ISO, que possiblement és molt més farragosa, tens també aquelles auditories a vegades una mica tedioses i tal, d'aquesta manera tens amb la carta de serveis, en un període de 6-7 mesos, pots tenir un producte ja factible, o sigui, més palpable i d'alguna manera d'una utilitat més pràctica. Llavors jo penso, us felicito molt per la iniciativa. Jo havia fet cartes de serveis en èpoques anteriors també i tal, però sí que és veritat que la Direcció General de Govern Obert aquest recolzament que ens presteu i després sobretot el garantir en un moment que estem del sistema que també anem a garantir una uniformitat com seria GenCat, diguéssim, que també es vol fer aquesta web més transversal i també així garantim un format de cartes de servei, diguéssim, únic, així per tota la Generalitat, que això també jo penso que ajudarà també al contribuent o al ciutadà a que sigui més clar i més senzill d'interpretar. Molt bé, gràcies. Per tant, de moment ja hem vist que la carta és una eina de comunicació, però també de compromís amb la ciutadania. Llavors, per fer una pinzellada així breu sobre el procés d'elaboració, com ha estat el procés d'elaboració de cadascuna de les cartes, Verònica? A veure, el nostre ha sigut... Nosaltres vam començar, perquè aquesta és la segona, la que hem publicat ara, al març, és la segona, però la primera, sincerament, va ser per cobrir una mica expedient. O sigui, va ser una carta del 2015, no hi havia pràcticament cartes en aquell moment, de fet és un tríptic en PDF que tenim publicat, i quan al cap de 4 anys, quan s'havia de revisar i fer-ne una altra, vam veure que no ens servia per res. Teníem allà un document com un bolet, que no aportava res a el que ja fèiem perquè ens comprometíem, els compromisos eren idèntics al que marcava la normativa i llavors això tampoc deia molt de nosaltres i ens ho vam replantejar, ens vam posar a pensar a veure què fer. I el 2019 vam dir, vinga, posem-nos-hi, ens hem de formar, vam anar a tots els cursos que hi havia i què va passar? Doncs som l'Agència Catalana de l'Aigua, va haver-hi el Glòria, el Dana, després una pandèmia mundial, després 3 anys de sequera, terrible sequera, que hem estat, a nivell dels treballadors de l'agència, hem estat saturadíssims, amb moltes baixes per estrès, per uns horaris intempestius. Per tant, en tot aquest context, la carta va quedar una mica en segon plànol. Però jo aquí vaig donar moltes gràcies, sobretot a l'equip de Cartes Serveis, a la Laia i a la Marta, que ens han donat molt de suport, perquè ens van marcar amb la metodologia de la nova carta, ens ho van posar molt fàcil. És que era tot amb fites, horaris tancats, agendàvem ja una reunió amb uns compromisos també entre nosaltres de tasques concretes, has de fer això. I això, amb les 2 persones que vam treballar, jo mateixa i la meva cap, la Montse Alomà, ens va facilitar molt la vida. A més, ens va ajudar molt aquesta homogeneïtzació de tota la Generalitat a defensar-la cap a la nostra direcció, també. Perquè ho estem fent tots i ho hem de fer i s'ha de fer així. I era com, ai, per què poseu això? No, és que hem de posar-ho. És una cosa que... I llavors el procés va ser una mica difícil al principi, però una vegada ja vam agafar el ritme, doncs ens ha anat superbé, ens ha quedat una carta que ens agrada, perquè ens agrada com està escrita, ens agrada les taules, hi ha taules en què hi ha cada compromís amb el seu indicador, a quin servei apunta, i són 4, en el fons són 5, en vam eliminar moltíssims, perquè la part més difícil va ser, de tot el procés, identificar què era un servei i què era un tràmit. Els tràmits fora, perquè ja estan regulats per normativa. Ens vam quedar amb els serveis més enllà de... I sobretot... Exacte. I llavors què ens va quedar a l'equació? Quan vam despejar ens va quedar atenció ciutadana. Bàsicament atenció ciutadana, coses que podíem afegir perquè hi hagués una millor atenció ciutadana. I ara no l'hem tancat tot perquè ara està publicada i la part més difícil ens ve ara a nosaltres, perquè nosaltres destaco molt aquesta col·laboració que hem tingut internament entre les àrees tècniques, perquè ja dic, han estat molt estressades amb aquests 3 anys sobretot. Llavors ara ens queda revisar, perquè ara ens esperem un any i l'any que ve farem l'informe d'avaluació a principis del gener, ens hem posat la fita del gener a veure com ha anat
I per fer aquest informe necessitarem la implicació de totes les àrees. I això jo crec que ens ajudarà molt a unificar criteris i reforçar també tota la idea del llenguatge planer, no? Que des de l'ACA l'estem treballant molt perquè s'entengui. Ara també amb els processos participatius que estem fent també tota la part de llenguatge planer ens està costant, però jo crec que com que ho tenim aquí, una vegada quan un té consciència de les coses, sembla que ja estava la feina feta. Per tant, el procés encara hi som. O sigui, ja parlem l'any que ve. A veure què. Perfecte. Pel que fa a l'agència tributària... Sí, per la meva part el que et diria... Se sent o no? Sí. Per la meva part el que et diria és que, com deia la Verònica, és un procés molt pautat el que és la creació de l'agència, de la creació de la carta de serveis. El que passa és que has de tenir una organització darrere, perquè quan estàs parlant, per exemple, de compromisos, han de ser compromisos objectius que es puguin analitzar i consultar constantment. No es tracta que quan hagi passat un any diguis mira, ha sortit bé, ha sortit malament. Tu has de saber com està evolucionant tot això. Llavors, clar, has de tenir... Nosaltres tenim un sistema d'enquestes permanents a totes les delegacions, oficines, estem parlant de 20 i tantes estacions. Al mateix temps, a part de la informació de les enquestes presencials, tenim, si abans teníem una enquesta de la seu, ara la seguim tenint, però tenim prop de 50 punts amb llocs d'informació de cadascun dels tributs o cadascun dels tràmits on ens poden informar de com funcionen les coses. Tenim informació també de com funciona el servei d'atenció remota. Tenim un servei de Teceus Truca que presta serveis d'assistència tant de manera telefònica com per videoconferència. Tenim un gestor de cues que ens analitza a totes les oficines amb un grau alt d'homogeneïtat com estan funcionant els que estan en cita concertada, com estan funcionant la gent que ve espontàniament, perquè sabeu que en l'últim any això de la cita, abans dèiem cita prèvia, això ha quedat prohibit també, ara és cita recomanada, però clar, tu no tens la possibilitat d'atendre tothom que vingui il·limitadament. Llavors, els temps d'espera pot ser que no siguin els mateixos, tot això es té que anar controlant. Igual que el tema de la comunicació clara, i amb la comunicació clara el que ens hem trobat és que, a més, ja et dic que nosaltres la vam aprovar a 23, ja és el segon any que fem avaluació de resultats, les revisions cada 6 mesos, l'actualització constant, perquè sempre hi ha novetats, però l'any passat la comunicació clara la vam passar sense problemes i aquest any ens hem quedat en el llindar aquell justet. Clar, què ha passat? Primera, que ha coincidit que hem fet un canvi de l'estructura de la seu, de tota l'estructura dels arbres informatius, i hi ha una certa resistència al canvi, tots ens hi trobem. Quan vas a un lloc que ja hi estàs avasat i de cop t'ho canvien de lloc, igual és millor, però d'entrada et molesta. I a part d'això, la gent és molt més exigent amb els serveis digitals que amb els serveis presencials. És a dir, nosaltres a les enquestes el nivell de satisfacció que tenim en presencial és d'un 92-93%. Amb el servei d'atenció remota és encara molt més alt, arriba al 96%. Però a les seus electròniques, que és on estem preguntant si aquesta informació és prou clara o no, aquí la gent és exigent. I tots estem acostumats a tractar amb les apps d'aquest, les apps de l'altre, la seu d'aquesta organització o d'aquest subministrador de serveis i ens queixem si la cosa no funciona rodada. Quan a més resulta que l'agència, clar, amb un tràmit nostre hi participa des de l'AOC amb les identificacions fins a les plataformes dels bancs, moltíssimes coses. Jo el que trobo és que fa falta això, fa falta també tenir una organització de qualitat en el sentit, per exemple, que tenim un protocol escrit de la tramitació centralitzada de totes les queixes i suggeriments de la ciutadania. Tenim un protocol intern per un canal de suggeriments interns de l'organització, que sembla que no, però així com estem parlant que les enquestes està molt bé perquè t'ajuden a objectivar els compromisos. Si et fixes en l'últim apartat de la carta de serveis parla d'ajuda'ns a millorar i amb què podem escoltar. I l'escolta activa és importantíssima. Però alhora, la veritat, resulta que l'escolta activa dels treballadors també és interessantíssima, perquè són els que en els serveis d'atenció estan veient si una persona constantment és que aquesta informació no em ve aquí i a mi em preocupa. Llavors acaba suggerint que aviam si fem algun tipus de procés, que la informació la traspassem
en el formulari o que la traspassem on sigui. I tot això és el que... És a dir, jo considero que la carta de serveis, el suport que doneu des de Bon Govern és fabulós i en aquest sentit va molt rodat, però que fa falta una organització interna darrere, tant per objectivitzar com per després treure-hi partit. Molt bé, gràcies. Elsa? Bé, jo una mica el que faré és explicar una mica com ens va anar tot el procés. Vam començar la carta, es va començar el projecte el 2021, jo m'acabava d'incorporar i llavors el projecte el vam fer 3 àrees a la vegada, la meva àrea per la part d'atenció ciutadana, l'àrea de l'EUDAL per la part més de qualitat i també va haver l'àrea de recursos humans i organització per tot el que eren processos. Llavors ja teníem fets els mapes de processos, vam agafar els processos d'atenció ciutadana, a partir d'aquí vam començar a determinar els serveis que oferiríem a la carta. Vam determinar 3 tipus de servei, un servei purament d'informació, un servei d'alguna manera d'atenció, de vista d'expedients i tal, i després hi ha el que seria pròpiament el servei de tramitació atesa, que és aquell servei que el funcionari fa el tràmit en nom del contribuent. Llavors, a veure, com així d'entrada dir que realment s'ha de ser disciplinat, no pots baixar el ritme de reunions, fins que això està, que això una mica la Verònica també ho ha dit, i després també és important el recolzament de la direcció per tot el que vindrà després. També vam seguir la metodologia de la Direcció General de Govern Obert, llavors vam anar fent tots els passos. Sí que és veritat que d'entrada, a vegades sí, els temes de qualitat comencen que et sonen molt rars, molt una mica distants a el que tu has fet sempre, moltes vegades, però a poc vas fent la immersió i al final ja ho veus, vull dir, ja vas entrant en aquesta pauta. Vam començar, diguéssim, amb tot el que era definir les actuacions, quins indicadors teníem. Aquí sí que, com ja ha dit l'Eudal, nosaltres teníem a favor el fet que ja teníem muntat tot un sistema d'enquestes de satisfacció. Per tant, tot el que era la satisfacció de la ciutadania la teníem ja força recollida, però sí que és veritat que amb el procés anàvem fent, i giràvem, no ho miràvem, però sí que sempre arribàvem a un punt que diu, no sabem quines expectatives tenia per poder analitzar aquest gap entre l'expectativa que duia la persona interessada i realment la qualitat que rebia al final de tot això. Això ens va obligar també a modificar tots els qüestionaris que teníem de les enquestes per afegir aquesta pregunta. S'han complert les teves expectatives o no? Llavors això també vam estar mirant, vam haver de fer noves enquestes, per exemple, per valorar el servei que deia l'Eudal, de l'ATC Us Truca, que és un servei per videoassistència, i llavors amb tot això tenim una xarxa d'enquestes i a partir d'aquí el que vam definir llavors és amb aquests indicadors posar quina fita, quin objectiu volem que assoleixi aquest indicador i que és el que són els compromisos que finalment té aquesta carta. Sí que valoro molt bé aquests quadres, diguéssim, aquest format de presentar el compromís amb l'indicador i tal, penso que és molt clar. I llavors, això també té, al final de tot, quan ja estàvem al procés final, ja no vam poder més i va arribar un punt que vam dir, ara anem a fer la carta ja amb el redactat tal qual, la publicarem al DOC per veure la visió global que teníem. I llavors, això també era interessant, vam veure que sortia i ja ho vam anar preparant. En aquests moments tenim tant el que seria la versió, diguéssim, en format més PDF, que seria aquest, tal qual es va publicar al DOC una mica, i també, per altra banda, tenim el format web, que és com la publiquem a la seu. Possiblement en aquest moment hem de fer aquesta reflexió interna de dir, realment hem de mantenir els dos, potser en podem mantenir un de sol, vull dir, això seria una fita que tenim de decidir en un futur proper, i també dir això, que realment sembla que aquestes revisions és supernecessari perquè si més o menys és una organització que va evolucionant, perquè ens obliga a evolucionar tant per adaptar les tramitacions a les noves tecnologies, etc., cada 6 mesos has de fer canvis. Vas posar noves funcionalitats i dius, jolín, doncs apa, haig de tornar a fer un canvi. I aquesta disciplina d'haver d'anar revisant és superinteressant i supernecessària. I aquí estem i seguirem. Molt bé, doncs se'ns ha exhaurit el temps. Moltes gràcies per la vostra participació. I per recollir les reflexions que s'han exposat, és això, les cartes de serveis són una eina de gestió de la qualitat amb una doble vessant, que són aquests punts forts que té, que és la vessant externa, que seria com a mitjà de comunicació per informar la ciutadania dels serveis que s'ofereixen, els compromisos, estàndards, però també aquesta vessant interna per millorar la prestació dels serveis vinculant amb les necessitats i les demandes de la ciutadania. Gràcies per la vostra atenció i passo la paraula a la directora general.
Bé, doncs anem arribant al final d'aquesta sessió inaugural. Donem pas de nou a la directora general de Govern Obert, Lara Torres. Endavant. Gràcies, Cristina. Bé, doncs arribem al final d'aquesta primera jornada de la Setmana de Govern Obert. Voldria fer una breu reflexió sobre tot el que hem compartit avui. Hem tingut l'oportunitat de sentir veus expertes en diferents àmbits, en l'àmbit de la transparència, la importància de la participació ciutadana en les polítiques públiques i el paper fonamental de les polítiques d'integritat en el nostre sistema, però sobretot hem pogut reflexionar sobre aquests 10 anys de la llei de transparència. Aquestes taules rodones ens han recordat que la transparència no només és una obligació legal, que també, és un compromís amb la ciutadania, de rendir comptes, és obrir finestres perquè tothom pugui veure i comprendre com es prenen les decisions i com ens afecten en el nostre dia a dia. En definitiva, i tal com ens deia el conseller, és una eina de transformació de la nostra societat. També hem parlat sobre participació ciutadana amb diferents experiències. Parlem de pressupostos, la infància en salut i la xarxa d'escoles verdes. Ens han demostrat que quan s'obre l'espai per escoltar, les seves idees tenen capacitat de transformar i millorar les polítiques públiques. Hem vist que la inclusió de la infància en la presa de decisions no és només un dret, sinó una oportunitat per construir societats més justes, més inclusives i aconseguir infants i joves amb esperit crític. I finalment hem reflexionat sobre integritat i sobre les cartes de serveis on tenim un gran repte, especialment a l'administració de la Generalitat, per garantir la qualitat i la transparència. I és per això que no només estem abocats a fer cartes de serveis, sinó que aquestes ens comprometem a que siguin en llenguatge planer perquè la ciutadania les pugui entendre. Amb tot això, tanquem aquesta primera jornada amb el convenciment que per avançar cap al govern obert cal mantenir ferms aquests principis de transparència, d'integritat i participació. Només així podrem enfortir la confiança ciutadana de les institucions, que tant ens manca, i construir un futur més pròsper i més democràtic on la ciutadania estigui al centre, això sens dubte. I per acabar, com no, els agraïments. Gràcies a tots els ponents per les vostres aportacions valuoses. A tots vosaltres, els que avui heu volgut compartir tota la jornada, una estoneta us heu escapat, per aquests espais de reflexió. I sobretot a tot l'equip que ho ha fet possible, no els nomenaré tots, però voldria fer extensiu a cada una de les persones que treballen a la Direcció General i permeteu-me que, ja que no estan dins de la Direcció General, faci un esment concret a l'Anna, del gabinet de la SAF, i al Joan Rueda, el que sense ells tot això no hagués sigut possible. I ara sí, moltes gràcies i us encoratjo a seguir treballant pels governs oberts i aquells que vulgueu ens veiem la resta d'actes de la setmana. Aquesta tarda, sense anar més lluny, ens trobareu a Santa Coloma de Gramenet amb el primer acte que es fa pensant en la ciutadania sobre l'impacte de la participació en les polítiques públiques. Demà ens podeu trobar tot el dia al municipi de Reus. Dimecres a Terrassa, que parlarem de transparència i on també a la tarda farem un acte enfocat a la ciutadania per parlar de pressupostos de l'administració de la Generalitat amb la directora general de pressupostos. I acabarem el dijous amb una formació a Cervera perquè hi ha gent que s'inicia en tot l'àmbit de govern obert, o sigui, si teniu gent dels vostres equips que voleu que es formin, encara estan en temps d'inscriure's. I per acabar, el divendres tornem amb els infants fent els premis de participar a l'escola, entregant els finalistes, els premiats del 2024 a 2 escoles de Badalona. Moltes gràcies. Amb les paraules de la senyora Torres, ara sí posem ja aquest punt final a la sessió. Donem per inaugurada i acabada aquesta primera sessió de la Setmana del Govern Obert del Govern Obert. Gràcies a tots per la vostra assistència. Esperem que hàgiu gaudit de les ponències, dels temes tractats i, com deia la senyora Torres, us encoratgem a participar al llarg de tota la setmana en les activitats organitzades. Res més, gràcies, bona tarda i bona setmana.